Els aspirants que han obtingut algun dels lots de platja del municipi eivissenc de Sant Josep han rebut la notificació oficial al llarg del dia d'avui. La mesa de contractació de l'Ajuntament de Josepí ja ha conclòs les valoracions de l'oferta econòmica de les licitacions per a l'explotació de gandules, parasols i altres elements de platges i cales. Ara només falta que la mesa revisi la documentació dels aspirants i proposi a la Junta de Govern l'adjudicació definitiva. Els empresaris s'han queixat les darreres setmanes pels retards en el procés.